La imatge dels comerços de la Roca Village oberts un dia festiu es podria repetir cada diumenge. L'Ajuntament de la Roca del Vallès ha tramitat la petició perquè el municipi sigui considerat turístic. Obrint els diumenges serà molt més fàcil que el turista, el que busca un lloc on pernoctar, pugui tenir un referent al municipi, pugui tenir equipaments hotelers en el municipi, quedar-se aquí i a partir d'aquí muntar el seu punt de desplaçament. L'empresa gestora de la Roca Village, Value Retail, els comerciants i els compradors veuen amb bons ulls aquesta mesura. Probablement, clar, mogui molta més gent en el tema de vindre aquí, doncs, bueno, a fer les seves compres, a passar el dia. És algo totalment positiu, els diumenges és un dels dies més forts de venda de la setmana, sobretot pel turisme. Quan treballes pots escapar-te els diumenges, és veritat que per qui treballa doncs, és una altra opinió segurament, però per anar a comprar sí. La majoria de treballadors de les botigues, però, veuen com un problema la possibilitat d'obrir els diumenges. Tothom, jo crec que està a favor de la reconciliació familiar, no? I que tothom tinguem el temps per estar amb la família. Entenem que hi ha molta gent que tindrà festa entre setmana, però clar, si els nens estan a escola o la gent està treballant no tens aquesta qualitat de vida. Els comerços del centre de la Roca del Vallès no s'oposen a obrir els diumenges, però demanen que no en quedi exclòs cap establiment.